Benvinguts al primer dels dos debats electorals amb els candidats a l'alcaldia de Molins de Rei que hem organitzat de manera conjunta Viu Molins de Rei, Ràdio Molins de Rei i la revista El Llaç. Davant l'amplitud de temes a tractar, davant el creixent nombre de candidatures que tenim aquest any a les eleccions municipals, hem decidit dividir el tradicional debat de candidats en dos per poder tractar els temes amb major profunditat, temes que són capdals pel futur del municipi, pel futur de Molins de Rei. El d'avui és un debat a porta tancada que fem des de la sala de formació de la Federació Obrera i que es pot escoltar tant a la ràdio municipal, al 91.2 de la freqüència modulada, com a través de la web viumolinsderrei.com. El proper serà al Teatre de la Peni, obert al públic el proper dimecres a les 8 del vespre. Durant els propers minuts coneixerem les propostes en matèria de polítiques socioeconòmiques que plantegen els partits que es presenten a les eleccions. Ho farem en dos blocs. El primer serà sobre habitatge i el segon sobre ocupació i lluita contra la crisi. Coneixem els candidats, saludem a tots ells. Comencem per la Anna Aroca, candidata de Molins Camina. Benvinguda. Gràcies. Tenim també el David Cortés, en aquest cas és el número 2 del Partit Popular. Bon dia. Ens acompanya també la Sílvia Guillén, candidata d'Esquerra Republicana de Catalunya. Hola, gràcies. La Júlia Fernández, que en aquest cas tampoc és la candidata, sinó que és la número 2 d'Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres. Bon dia, gràcies. El Roger Castillo, candidat a la candidatura d'Unitat Popular. Candidatura d'Unitat Popular, perdona. Hola, bon dia. El Xavi Paz, candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya. Molt bon dia i gràcies a tots els mitjans que han organitzat aquest debat. I per acabar, el Joan Ramon Casals, candidat a Convergència i Unió. Hola, molt bon dia. A aquest debat també han estat convidats Ciutadans, que ha declinat la invitació a assistir, i el Partit Socialista del Trabajo Internacionalista, que tampoc ha presentat cap candidat de la llista a Molins de Rei. Sense donar més voltes, entrem en el debat. Comencem amb el primer bloc, el d'habitatge. Quines accions ha d'impulsar l'Ajuntament per fer front al problema de l'habitatge que pateixen moltes famílies? Tots els candidats tenen un minut per explicar les seves propostes, per conèixer el funcionament abans de començar. En aquest primer torn volem escoltar la veu de tots, no s'admeten interrupcions de la resta, després hi haurà moment per les rèpliques. Comencem per la candidata de Molins Camina, Anna Aroca. Molt bé, nosaltres pensem que el model de VPO era bo en un context d'estabilitat econòmica i laboral, i ara amb un difícil accés al crèdit pensem que no és la millor forma d'arribar a l'habitatge social. Per això pensem que és el lloguer social el que ha de substituir i el que ha de fomentar totes les polítiques de temes d'habitatge. Per això tenim un seguit de propostes que passen per primer de tot actualitzar el cens de pisos buits, que ja es ve reclamant des de diferents entitats des del principi de la legislatura passada i encara no s'ha fet. Apostem pel lloguer social des de l'Oficina Municipal d'Habitatge, mesures com acordar amb els propietaris de pisos buits rebaixes en el preu de lloguer a canvi de garanties en el pagament del lloguer i la gestió dels inquilins, acordar amb els propietaris la rehabilitació de l'habitatge a canvi de la cessió del pis durant un temps determinat i, bueno, i altres mesures que ja parlarem més endavant. Molt bé. David Cortés, Partit Popular. Sí, nosaltres considerem que hi ha un dèficit estructurat pel que fa a l'habitatge de lloguer social i de protecció oficial a Molins de Rei respecte al nostre entorn comarcal, al Baix Llobregat. Per compensar aquest fet, nosaltres pensem que l'Ajuntament sí que té moltes coses a dir, té moltes polítiques a fer per aconseguir una millor política d'habitatge, una política d'habitatge potent. I en aquest sentit, després en parlarem del barri de les Guardioles. Nosaltres pensem que la construcció d'aquest nou barri és positiva, després hi dedicarem un bloc. I abans, però, també cal tocar el tema dels pisos buits. Com ha dit l'Anna, hi ha un mandat del ple municipal per fer aquest cens dels pisos buits. Hi ha uns 400 pisos buits al nostre municipi i el més calent és a l'Aigüera, en aquest sentit. Encara no s'ha complet aquest cens i, per tant, això cal fer-ho mirar. Nosaltres pensem que cal oferir... Després continuem. Sílvia Guillén, candidata d'Esquerra. Sí, per nosaltres l'habitatge no només és un dret, sinó també una prioritat social i d'entrada el que proposem és que depengui directament de serveis socials. Si ens ho creiem, això de les polítiques d'habitatge públic, el que hem de fer és destinar-hi recursos humans i també recursos econòmics. I en aquest sentit, diferents propostes, reforçar l'Oficina Municipal d'Habitatge, també reconvertir el Patronat Local d'Habitatge en una empresa pública i a partir d'aquí doncs, aplicar el Pla Local d'Habitatge, que estarà vigent fins l'any 2017,
Doncs, prioritzant allò que realment és urgent, parlàvem de pisos buits, hem de fer aquest cens d'habitatges buits, és una aposta i un compromís del ple. Hem d'ampliar el parc de lloguer assequible, posant pisos desocupats també al mercat immobiliari, convenis de rehabilitació per fer que pisos que estan desocupats doncs, puguin posar-se al mercat a preus assequibles i donar suport per constituir-se en cooperatives a aquells doncs, que vulguin fer-ho de manera particular i sobretot, doncs, ja que no tenim pla de borsa d'habitatge, doncs, aprofitar-ho. Molt bé. Júlia Fernández, Iniciativa per Catalunya. Nosaltres proposem fer un cens d'habitatge més perfeccionat on coneixem realment els pisos buits, ja siguin de particulars o de bancs, per poder rehabilitar-los o cedir-los i posar-los en la xarxa de pisos de lloguer municipal. També aquí entraria tot el tema de la masoveria urbana. Saber realment quina és la verdadera bossa de pisos buits i fer pensar fórmules que solucionin el problema que tenim en l'actualitat en el tema d'habitatge. No volem deixar en mans de propietat privada els pisos i l'Ajuntament ha de tenir un paper actiu i és qui ha de controlar i promoure els pisos de protecció oficial. I així col·lectius amb certes dificultats també puguin accedir més fàcilment. Fer pressió real als bancs amb ajuda d'entitats que podrien ser, que ja ho estan fent també, com la PA, i que s'utilitzin tots aquests pisos com a lloguer social. Es va fer un compromís també amb els bancs que es podien sancionar i no s'ha dut a terme. Molt bé, Júlia. Després continuem. Seguim endavant. Roger Castillo, de la CUP. Nosaltres continuem defensant les mesures que ja vam treure doncs, pel parc d'habitatge, mesures que van ser incloses, que van ser aprovades, però que no han estat executades per la desídia del govern municipal en aquest cas. La nostra proposta principal va ser per mobilitzar tot l'habitatge buit, tot el parc d'habitatge buit que tenim a Molins de Rei, doncs, per destinar-lo a l'oficina de lloguer, o bé destinat a lloguer social, perquè pensem, una idea molt simple, que cal donar ús social a tots els pisos buits de Molins de Rei. Per fer-ho, continuem defensant el que ja defensàvem el 2007 i el 2011, que és que es faci un cens de pisos buits pel conjunt del municipi, que s'implementi o s'estudiï aquest recàrrec del 50% de l'IBI per habitatges desocupats, o que s'estableixin modificacions del l'IBI per lloguer social, que en aquest cas siguin realment efectives i no tinguin a zero, com els que hem discutit en aquests darrers anys. Pensem també que s'ha de canviar o capgirar el model de promoció d'habitatge públic i buscar per mesures alternatives d'accés a l'habitatge, com les cooperatives amb la cessió de dret d'ús i també la masoveria urbana, i evidentment cal aturar els desnonaments. Gràcies, Roger. Xavi Paz, del PSC. Bé, estem en un moment d'emergència social on un tant percent important dels nostres veïns estan patint la greu situació de crisi econòmica. I per tant, per nosaltres els socialistes, és prioritari garantir a tothom l'accés a l'habitatge, al treball, l'educació i la sanitat, que és el que realment preocupa la gent. Respecte a l'habitatge, el nostre full de ruta és molt clar. L'aprovació i el full de ruta que va marcar el Pla Local de l'Habitatge aprovat per consens majoritari el novembre del 2012 i els treballs de la taula social de l'habitatge amb el tercer sector, també amb la plataforma antidesnonaments. Aquest pla es va aprovar amb una idea troncal, fer més oferta d'habitatge i més assequible per a les persones que més ho necessiten. I en aquest sentit destaquem tres grans objectius. Potenciar l'oficina local de l'habitatge, dotant-la de més recursos per tal de donar més garanties als propietaris i als llogaters. Construir i en aquest sentit de l'Oficina Local de l'Habitatge crear un programa d'assessorament específic per a la gent gran per resoldre la seva situació, un programa d'acompanyament. Segon aspecte, construir habitatge públic amb règim de lloguer pels sectors més vulnerables com la gent gran i la gent jove. I tercer, potenciar la rehabilitació en tres programes, les ajudes a l'accessibilitat, les ajudes a l'eficiència energètica i les ajudes a la rehabilitació de façana. Gràcies i acabem aquest primer torn d'intervencions amb el Joan Ramon Casals de Convergència i Unió. Molt bé, el tema de l'habitatge és un dels drets socials més importants que hi ha i per tant nosaltres el que entenem és que hi ha d'haver un canvi amb el que s'ha fet, una part del que s'ha fet històricament per part de totes les administracions locals, que és que hem de deixar de vendre metres quadrats de propietat de l'Ajuntament amb habitatge, que no acaba d'acabar sent propietat privada. Nosaltres sempre hem dit i hem defensat que a partir d'ara l'Ajuntament de Molins de Rei no ha de vendre ni un metro quadrat més, tots els habitatges públics que es facin han de ser de lloguer o de cessió a mig i llarg termini adreçats especialment a aquests col·lectius amb més dificultats, la gent jove, la gent gran, però també les persones amb dificultats socials. Això nosaltres entenem que s'ha de promoure en el barri de les Guardioles, en el plaça de la Llibertat i en el carrer Molí, que és on l'Ajuntament té aquests punts. El següent que hem de fer també és aplicar el Pla Local de l'Habitatge, que s'ha aprovat per unanimitat i això és positiu, potenciar l'oficina local de l'habitatge i la rehabilitació d'edificis i deixar posar ascensors en els pisos i blocs on no n'hi ha. Molt bé, fet aquesta primera ronda d'intervencions, ara és el moment de, si algú vol respondre a una altra, per opcions, per complementar alguna de les idees, anem aixecant la mà i anem parlant.
Sí, bueno, com tothom va dient el mateix, tot i que quan poden no ho fan, doncs jo continuaré amb el meu programa d'habitatge, que penso que ha d'arribar a tothom. Nosaltres també establim mesures com retirar el fons als bancs que desnonen les famílies deutores de bona fe del seu únic habitatge. L'Ajuntament ha d'oferir assessorament legal a les famílies en processos de desnonament en coordinació amb l'APA. Hem de fer de mediadors entre els llogaters i propietaris i famílies per tal de buscar alternatives viables que evitin el desnonament i també hem de buscar opcions de reallotjament en cas de que el desnonament no sigui evitable. Per això és tan important tenir la borsa de pisos en lloguer social i per això és tan important fer el cens de pisos buits. Gràcies. Ja estàvem escoltant algunes intervencions de dos responsables de l'actual govern municipal que els dos han coincidit doncs, en ressaltar que calia executar el pla local d'habitatge tal com estava previst des de 2012 fins a 2017. Bé, a mi m'agradaria ressaltar un parell de dades sobre aquest pla local d'habitatge que es va aprovar el novembre de 2012, que al cap d'un mes va començar doncs, tot just aprovat amb un pressupost que era el de 2013 amb retallades en partides d'habitatge i que, per exemple, per aquest 2015 hi ha previst 14.000 euros per executar les accions previstes pel pla local d'habitatge al pressupost. Això vol dir que si estem parlant de mesures doncs, prou importants com la que comentaven tant el Xavi Paz com el Joan Ramon Casals, doncs, que no hi ha prou diners o no hi ha prou voluntat política amb recursos suficients al costat doncs, per executar les mesures que estaven proposant. Per tant, demanaríem distingir la campanya o el que es vol fer a partir d'ara amb el que s'ha fet fins ara, que al final és la feina feta, que és el que demostra quina voluntat política ha tingut aquest govern municipal en relació a l'habitatge. Sí, nosaltres el que proposem és que aquests cens de pisos buits els hem d'aprofitar per oferir excepcions fiscals en el pagament de l'impost de béns immobles per a aquests propietaris que posin en lloguer social el seu habitatge. Pensem que és millor en aquest sentit una política de persuasió, una política d'incentiu econòmic, més que no pas una política de multa i d'imposició. I d'aquesta manera aconseguir una millor política d'habitatge de lloguer social. I en aquest sentit, com que veig que hi ha un consens majoritari sobre el tema dels cens dels pisos buits que s'ha d'accelerar, doncs esperem que estigui enllestit en el breu temps possible. Sí, ara parlàvem precisament d'aquest consens, però tinc la sensació de que no tots ens creiem les polítiques d'habitatge de la mateixa manera. Ara s'ha posat sobre la taula aquesta taula que s'ha creat també, on hi participen entitats socials no?, que coneixen de primera mà la realitat. El que no pot ser, per exemple, és que es decideixi en aquella taula fer un tríptic informatiu que arribi a la població i que a dia d'avui encara no s'hagi ni fet un tríptic. Hem de ser molt proactius, hem de fer doncs, tot allò que es proposi i s'ha de portar a terme. El que no pot ser és que estiguem tan aturats. Hi ha emergència social, hi ha persones doncs, que evidentment estan patint desnonaments, no sabem la quantitat, ho sabem a través de la PA segurament, que són els que ho viuen més de prop i per tant s'ha de respondre amb aquesta emergència social. Alguna intervenció més? Sí, jo no, de forma molt ràpida, és a dir, sí que des de l'Ajuntament estem treballant amb el cens i el tindrem d'acord en què hem d'executar el que s'ha aprovat per ple de multar aquells habitatges que estiguin buits i s'acabarà duent a terme, però en tot cas hem de posar en valor tot allò que també estem fent en positiu, des dels pisos socials que hem posat en funcionament quan ha calgut i per tant quan famílies s'han quedat o persones s'han quedat sense habitatge, l'Ajuntament ha posat els recursos que han calgut i ho seguirem fent d'aquesta manera. Però a més de les coses que s'han dit també hem de treballar, tenim instruments com pot ser una part del que per exemple ha dit Esquerra del patronat, nosaltres pensem més que una empresa pública convertir-lo en una fundació però segurament ens posaríem d'acord amb les finalitats. I després també una altra cosa que hem fet i ha funcionat és que ajudem a la gent que vol posar el seu pis en lloguer social i li donem ajudes econòmiques per poder-ho fer i això és la manera també d'incrementar l'habitatge a disposició de la gent que té dificultats. Xavi Paz. Bé, les dificultats al moment són manifestes des d'un punt de vista de l'ordenament jurídic a la SAL, la llei aquesta que es va aprovar. El Partit Popular va treure totes les competències als ajuntaments. En molts aspectes prohibeix, entre altres coses, una gran dificultat per reconvertir el patronat, que és el que estem treballant des de fa 2 anys. Per tant, també hauríem de mantenir una certa coherència amb el que proposem, amb el que després des de Madrid, en aquest cas, ens impliquen i ens afecta directament als ajuntaments. El pla local de l'habitatge s'està aplicant en molts aspectes i després en parlarem de les guardioles, que és un dels aspectes que hi posava i que molts de vostès després han dit que no estan a favor, quan aquí tots diem que hem de construir habitatge i posar-ho en règim de lloguer i lloguer social. Nosaltres hem aplicat moltes mesures. Algunes, és evident, que han estat insuficients. Per exemple, en el pressupost 2015,
2014, en l'aprovació de les ordenances fiscals, vam aprovar una bonificació perquè qui encedís un habitatge per posar-ho en règim social tingués una bonificació de l'IBI. Ha estat manifestament insuficient aquesta mesura. Bé, doncs, escolti, però no diguin que no hem fet res, estem fent. Hem estat capaços també de signar un conveni amb Càritas per ajudar-nos en la mediació. I en aquest sentit, per tant, hem de continuar. I saben que el cens d'habitatges buits s'està elaborant actualment gràcies al suport de la Diputació i, per tant, en 2 mesos el tindrem efectiu segurament. Roger Castillo. Bé, les bonificacions que comentava el Xavi no és que hagin estat útils o no, és que han estat zero. Per tant, una mesura de cara a la galeria que no ha estat efectiva de moment. Per tant, s'ha de revertir i això hem tingut un pressupost nou el 2015 en què no s'ha tocat ni una coma dels criteris que s'utilitzaven l'any anterior. Per tant, d'entrada, vigilar amb el que comentem. A més, és un govern que ha trigat un any a informar les entitats bancàries quan s'ha aprovat una moció al ple amb tots els suports dels grups polítics municipals, doncs per tal que aquestes entitats bancàries mobilitzessin el seu habitatge buit amb diferents mesures de pressió i de diàleg i de contacte. Per tant, nosaltres no entenem que aquesta voluntat manifesta amb un pla local d'habitatge en què tots els terminis de totes les actuacions van tard, és a dir, s'han fet coses, evidentment, només faltaria que no se n'haguessin fet, però hi havia una previsió i per això vam donar-hi suport i ens sentim estafats perquè han passat 3 anys i de tot el que s'havia previst no s'ha fet pràcticament res. David. Sí, simplement, si demanem... Passat 2 anys o més. Si demanem coherència i demanem... Novembre del 2012, Xavi, 2 anys. Ara, primer el David, després... Sí, simplement, si demanem coherència també cal demanar eficiència, no? Ho ha dit en Roger. Més d'un any per enviar la carta als bancs avisant-los de les multes en cas de no tenir, de tenir pisos buits sense posar-los en lloguer. O sigui que cal demanar, ja que demanes coherència, també cal demanar una mica d'eficiència a la gestió de l'Ajuntament. Xavi? No, és que senzillament que s'enviés la carta no implicava que les entitats financeres estaven al corrent de tot el que s'havia treballat i de quina mesura havíem aprovat. I per tant, aquests que parlen en termes generals i de titulars es posin als casos concrets que hi ha hagut. Insisteixo, en tot moment l'Oficina del Govern de l'Habitatge ha estat a disposició de totes aquelles persones que tenien un problema a nivell de desnonaments. I en aquest sentit hem fet passos endavant i vull posar en valor el treball del tercer sector i en aquest cas concret el conveni amb Càritas per tal d'arribar un moment quan l'oficina no arribava més anar a la seu central de Càritas per intermediar amb determinades entitats financeres que obvien i realment ignoren la feina dels ajuntaments perquè aquesta és la realitat que tenim. Per tant, jo me n'alegro del consens que tinguem entre aquí perquè estic convençut que amb aquest consens podrem continuar avançant per resoldre aquesta problemàtica a nivell de l'habitatge. Anem tancant aquest primer bloc de continguts. No sé si hi ha alguna intervenció més per anar acabant. No? Un tema tècnic que us demano és que no gireu molt el cap. Sé que és un debat i que a vegades teniu l'altre justament al costat, però no gireu massa el cap perquè si no el so, diguem-ne, se'ns perd i perdem la qualitat d'aquest so per l'emissió a la ràdio. Doncs si us sembla, centrem-nos ara en el projecte més important al que s'enfronta Molins de Rei en matèria d'habitatge, que és el desenvolupament del nou barri de les Guardioles. Estem parlant d'un projecte pendent des de fa anys, amb algunes dades per començar, 680 nous habitatges entre la Riera Bonet i les Conserves, dels quals una mica més de la meitat seran de titularitat pública, hi haurà una part important de zona verda i el carrer Mancomunitat viurà una transformació en gran avinguda segons els projectes que s'han presentat fins ara per part de l'equip de govern. Ara volem conèixer doncs, les opinions dels diferents grups sobre l'urbanització d'aquest nou barri. Comencem amb el mateix ordre de menor a major representació, per tant comencem amb l'Anna Roca de Molins Caminar. Bueno, nosaltres ja ens hem manifestat públicament amb un informe que vam presentar, que pensem que és un projecte que ja ha estat fallit, que porta molts anys plantejat i fins ara no ha sortit a la palestra. Està basat en unes previsions econòmiques i poblacionals que no s'han complit. Segons aquest informe inicial, avui a Molins de Rei haurien de viure 29.000 persones i això està molt lluny. N'hi ha una important manca d'informació pública sobre aquest projecte. Està basat en una zona geològicament molt complexa. Es tracta d'una nova agressió a Collserola. Bueno, moltíssimes coses a dir. I si tan urgent és l'habitatge social, doncs potser ja podrien tenir a disposició dels habitants de Molins de Rei el cens amb els pisos per lloguer social. David Cortés, Partit Popular. Sí, nosaltres, com he dit abans, estem a favor de la construcció d'aquest nou barri de les Guardioles. Pensem que ens ajudarà a completar aquesta política d'habitatge de lloguer social, de protecció oficial que necessitem, potent, perquè a més ens ajudarà a créixer i que més gent vingui a viure a Molins i, per tant, tot això crec que és bo, fins i tot per l'economia de la vila, i crec que redundarà en benefici de tots.
Abans, però, voldria donar un toc d'atenció en aquestes inversions que s'estan fent en els barris i de vegades potser mantenint o potser deixant en un segon pla els barris perifèrics que per part de l'actual equip de govern, per exemple, actuacions com rehabilitacions de façanes, millora d'accessos, instal·lació d'ascensors, eliminació de barreres arquitectòniques, que potser no són tan espectaculars ni tenen tanta envergadura com el projecte del nou barri de les Guardioles, però potser en alguns casos són més urgents i estan esperant només alguns vilatans que aquestes actuacions es duguin a terme. Gràcies, Sílvia Guillén, d'Esquerra Republicana. Bé, no estem al 2007 ni al 2011, estem al 2015 i, sens dubte, crec que no és el millor moment per engegar un projecte com les de Guardioles. Però, malauradament, tampoc estem a temps de fer marxar enrere i, com s'ha comentat abans, evidentment les previsions no són les que eren i, per tant, aquest projecte no respon a les expectatives que teníem en un principi. Ara el que hem de fer és fer el possible perquè no es converteixi en un projecte especulatiu i assegurar-nos que es facin efectives tota la previsió d'habitatges de lloguer social, d'habitatge públic. Nosaltres ho prenem com una oportunitat per connectar els barris de les Conserves i Riera Bonet amb la resta de la vila. Aprofitem per millorar el seu entorn i, per tant, la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. Fem de Molins de Rei un sol poble amb les mateixes oportunitats, també a nivell urbanístic, i fem-ho, evidentment, de la mà dels veïns i veïnes que prou feina tindran en suportar les obres. Júlia Fernández, Iniciativa per Molins de Rei. Nosaltres, Iniciativa per Molins de Rei, Moviment d'Esquerres, proposem canvis urbanístics i de població que siguin sostinguts, amb una bona planificació i execució, que es vagi urbanitzant progressivament. Volem que la majoria de pisos sigui de lloguer social, un lloguer de tarifació social, que accedirien els molinencs i molinenques. Al pla exactament hi ha un 53% d'habitatge públic. Sempre tot això ens agradaria que fos preservant el nostre patrimoni natural. Presentarem propostes per intentar que tota aquesta transformació comenci al barri de la Riera Bonet, per evitar l'impacte ambiental que pugui tenir, que és on hi haurà la zona del parc. A més, en previsió de també posar pantalles acústiques verdes. Ens agradaria que els pisos no fossin de compra-venda, ja que actualment hi haurà molta gent que no podrà accedir-hi, degut a que si potser no tenen una feina fixa, no tindran possibilitat d'un crèdit. Gràcies, Júlia. Roger Castillo, de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, la CUP considerem que la construcció del barri de les Guardioles no és en cap cas una prioritat i que de fet no respon a les necessitats actuals del municipi. Amb el barri de les Guardioles, nosaltres pensem que si volem habitatge nou al municipi, doncs el que primer cal fer és donar ús a aquells que ja tenim construïts i que a dia d'avui estan buits. També és cert que les obres estan licitades, que les obres estan en marxa, que és un projecte doncs, que està engegat i que, per tant, hi hem de donar una resposta atenent a la realitat. Nosaltres, al ple de juliol de 2008, vam votar en contra el conveni doncs, que hi va haver entre l'Ajuntament de Molins de Rei i l'àrea metropolitana, concretament amb l'IMSOL, doncs, que venia a donar o cedir el protagonisme a aquest organisme, tant per la direcció d'obres com per l'execució urbanística del projecte, a canvi d'altres inversions. A dia d'avui, l'AMB té la paella pel mànec i, atenent això, la CUP considerem que si el barri tira endavant, cal que compleixi quatre grans objectius. El primer, generar nous models d'habitatge públic. El segon, generar nous espais destinats a equipaments que creïn una nova centralitat. El tercer, unir la trama urbana entre les Conserves i la Riera Bonet. I el quart, que sigui un barri on dotem d'espais comuns i de vida, doncs perquè s'hi pugui fer vida al carrer i que, per tant, no sigui un barri dormitori. Gràcies, Roger. Xavi Paz, del Partit dels Socialistes. Bé, hem escoltat diverses opinions que estan en contra d'aquest pla, alguns que tenen molt poc coneixement de la realitat i d'altres que inclús el que el van incentivar i el van aprovar en el seu moment, en un moment que ja no era de bonança econòmica, sinó de crisi econòmica. Potser el que haurien de dir directament és que estan en contra de relligar dos barris com la Riera Bonet i les Conserves o directament cohesionar el municipi o explicar quina és l'alternativa, perquè dir que estem en contra però estem a favor de tot el que preveu el Pla de les Guardioles no és una situació coherent. Per nosaltres, els socialistes, és prioritari l'organització del barri de les Guardioles, el vam aprovar des de l'oposició i hem liderat per tirar-ho endavant en els propers 8 anys. Per 3 motius. Relligar el municipi afavorint la cohesió social del municipi i concretament connectant els barris de la Riera Bonet i de les Conserves mitjançant aquesta avinguda mancomunitat verda amb carril bicicleta i ample. 2, per la possibilitat d'oferir habitatge públic. Nosaltres plantegem que sigui de lloguer més de la meitat dels 680-363. I després per un tercer aspecte, per l'oportunitat de dotar d'equipaments.
per l'associació de veïns i per trobada de veïns. També nosaltres plantegem una pista esportiva per als infants i després els 16.000 metres quadrats que ja preveu el pla d'equipaments. Gràcies. Joan Ramon Casals, de Convergència i Unió. Molt bé. Aquest projecte l'hem d'entendre també com una continuïtat de feina, i són d'aquells projectes de continuïtat de feina de diversos governs, de diverses sensibilitats, per millorar Molins de Rei. Això està aprovat des de l'any 76, que això hauria de ser edificable, justament per tancar la trama urbana de Molins de Rei. I és aquest final de la construcció del nostre barri. Jo crec que ho hem fet bé, i el 2008, que estàvem en plena crisi econòmica, ja es va treballar també amb la línia de que aquest barri acabés d'aportar grans millores que ens calen a la nostra vila. Primer, com s'ha dit, ajuntar dos barris i donar els equipaments que en aquests moments no tenen, perquè són barris fets, diguéssim, una part d'autoconstrucció i abans que hi haguessin els plans corresponents. Per tant, el barri de les Conserves, el barri de l'Àngel i el barri de Bonet, amb el barri de les Conserves, a dir, de les Guardioles, el que tindran serà aquells equipaments que els hi falten. Però, sobretot, del que parlàvem abans, és la gran oportunitat per fer les polítiques d'habitatge, de lloguer i de cessió social per gent jove i per gent gran que li cal a Molins de Rei. Per tant, l'hem d'aprofitar. Gràcies. Feta també aquesta primera ronda d'intervencions sobre el tema de les Guardioles, ara és moment de que podeu ampliar en algun dels arguments, de rebatre. Comencem per l'Anna Roca, de Molins Camina. Sí, nosaltres sí que pensem que hem de connectar el barri de les Conserves i el barri de Riera Bonet, però potser caldria fer altres projectes alternatius. Com a mínim, hauríem de seure amb l'AMB i redimensionar el projecte, estudiar de nou la viabilitat i la seva sortida. El tema del carrer Mancomunitat és clar, però si dona por passar per un carrer sense equipar, més por donarà fer-lo per un barri fantasma. Júlia, Iniciativa. Crec que el que és més important de remarcar és que aquests 363 pisos d'habitatge protegit siguin de lloguer de tarifació social. És la manera de garantir el dret a la igualtat i que tot estigui a l'abast de tothom, que ningú es quedi exclòs. El que tingui menys, que pagui menys, i aquesta serà la manera de tenir una sensibilitat social, perdó, i que sigui equitatiu. David Cortés. Sí, nosaltres hem tingut una actitud en aquesta legislatura de cooperació amb les mesures de l'equip de govern que han sigut positives per la ciutat. Hem vist com alguns grups polítics s'oposen a tot i diuen no a tot, i nosaltres no tenim aquesta posició, com bé sabeu. Nosaltres pensem que el barri de les Guardioles s'ha de fer en tot moment informant els veïns dels barris colindants, les Conserves, Riera Boneta, etc., minimitzant sobretot els sorolls i altres molèsties que els hi puguin ocasionar, i sobretot també aquest model de creixement urbanístic també hem de tenir en compte que no cometem els mateixos errors que tots hem comès en els darrers anys i que ens han provocat aquesta crisi econòmica. No només hem d'apostar pel model urbanístic, sinó també diversificar en economia productiva i en altres fonts de creixement. Roger Castillo. Bé, nosaltres volem ressaltar que les polítiques públiques d'habitatge no només es fan construint o no només es fan potenciant el creixement de per se, sinó que també es fan habilitant aquells habitatges que ja tenim, rehabilitant els que són vells, fomentant l'accessibilitat. Per tant, en primer lloc, són aquestes les mesures més senzilles d'executar, perquè al final no deixes de construir un nou barri que no saps si seran 1.000, 1.500, 2.000 persones les que hi acabaran anant, en funció de qui vulgui comprar els pisos d'aquestes promocions, a quins preus es farà, com hi podran accedir, que tot això haurem d'anar-ho veient durant aquests propers 7 anys. D'altra banda, cal que el control popular d'aquestes obres sigui això, popular, veïnal, que hi siguin al darrere per veure tots els problemes que hi puguin anar detectant i que sigui la pròpia gent la que es mobilitzi per veure que si allò no funciona, doncs puguin actuar-ho. Nosaltres ens preocupa la mobilitat, ho vam transmetre també a l'AMB, perquè evidentment un nou barri amb la sortida per Riera Bonet, pel pont o pel semàfor, serà molt complicat, i demanaríem que aquest espai de seguiment d'obres també hi sigui amb el seguiment de totes les promeses que s'arriben a fer en qüestions de mobilitat i que a vegades poden quedar en un calaix. Sílvia Guillén. Bé, ja pràcticament per al·lusions, en cap cas ens hem mostrat contraris a la construcció del barri de les Guardioles. Sempre estem parlant de la idoneïtat de fer-ho precisament ara. Arriba en el pitjor moment, i en el pitjor moment per la situació que tenim actualment i perquè tenim moltíssims pisos buits que encara hem de censar, que es podrien destinar a habitatge social. Per nosaltres la prioritat serien aquests habitatges buits i després la construcció d'un nou barri. Evidentment que estem a favor de la connexió dels barris, faltaria més, és per això que vam impulsar el projecte. Per això estem intentant donar valor a totes aquelles bonances que té aquest projecte. El que no volem és que es converteixi en un projecte especulatiu, i el que intentem és això, construir pensant en la gent, en habitatge social i en noves necessitats, com és el lloguer, i el lloguer assequible i el lloguer social. Xavi Paz.
Bé, nosaltres al llarg d'aquests 4 anys hem parlat moltes vegades amb l'àrea metropolitana per tal de que realment es pogués fer de forma progressiva, es pogués fer de forma sostenible i per impulsar-se no un model especulatiu, sinó un model bàsicament de protecció i d'habitatge públic. En aquest cas jo me n'alegro del consens majoritari que hi ha aquí per treballar, jo crec que majoritàriament, en la línia del lloguer social, sigui amb tarifació o no, jo crec que en això anem en la bona línia. I serà el repte dels propers 4 anys, que a partir de fer viable la urbanització, puguem fer viable l'accés a l'habitatge pels més vulnerables, sigui la gent gran o sigui la gent jove. Escoltin, la mancomunitat afectarà la mobilitat? Clar que sí, perquè tindrem una urbanització del segle XXI, amb zona verda, amb carril bicicleta i amb amabilitat pels veïns, relligant el barri de les Conserves i de la Riera Bonet. I respecte a la mobilitat, un incís. És evident que haurem d'estar atents a com va actuant i va incidint la mobilitat. La nostra proposta és molt clara, és fer de l'eix de la Riera Bonet fins al carrer del Pla un eix prioritari, no el de la carretera, sinó l'eix perpendicular a la carretera amb una nova rotonda a la carretera amb la Riera Bonet i una rotonda al carrer del Pla per tal d'afavorir aquest eix de sortida i d'entrada del municipi. Gràcies, Xavi. Joan Ramon. Bé, jo, un tema que és important és el moment l'ha triat l'IMSOL. I l'ha triat l'IMSOL i recordem que va ser l'Ajuntament qui li va passar aquesta potestat en el mandat anterior a l'IMSOL. Per tant, qui ha triat el moment és l'IMSOL, que alguns saben. Això és important dir-ho. Dos, no té cap cost per l'Ajuntament, al revés, són beneficis econòmics. Però, sobretot, jo el que estic content és que, per el que estic sentint, hi ha un gran consens en què no hi haurà especulació, perquè tots els que estem aquí estem d'acord en que tots seran habitatges de lloguer per gent gran, per gent jove o socials. Per tant, no hi haurà aquesta especulació que algú té por que hi hagi, perquè tots els que estem aquí som els que hem de decidir què es farà i tots hi estem d'acord, està molt clar que això anirà bé. Jo només un últim punt, sí que referències amb el Partit Popular, ho dic perquè conegui millor el que estem fent, perquè estem fent, diguéssim, les guardioles que fa l'IMSOL. Però hem fet tot el que ha dit, estem fent lo dels ascensors, estem fent lo de les voreres i estem fent lo dels passos de vianants no accessibles. Ho estem fent per tot el d'allò i no se l'havia fet mai tant a Molins de Rei en 4 anys. Jo només t'ho dic perquè ho veus bé. No suficientment. Sílvia Guillén. L'IMSOL ha triat el pitjor moment per engegar aquest projecte de les guardioles. No és el millor moment per fer-ho, és evident. Jo crec que aquí estaríem pràcticament tots d'acord. La connectivitat dels barris és necessària i és imprescindible, però tenim altres necessitats ara mateix que afecten a tota la població, no només a la gent que viu a dos barris concrets. Hem d'apostar per ells, però també hem d'apostar per la majoria de la població. I hi ha un problema d'habitatge clar que es pot solucionar amb l'habitatge buit que hi ha existent. Ara mateix l'hem de censar i hem de treballar per posar-ho en el mercat immobiliari. Hem de fer-ho ja. David Cortés. Sí, nosaltres estem d'acord en aquests pisos buits i oferir-los en lloguer social, com hem dit. Pensem que és compatible això amb el projecte de les guardioles. I simplement hi ha projectes que nosaltres vam demanar per l'aprovació dels pressupostos, com ara l'eliminació de barreres arquitectòniques, que encara no s'han fet suficientment. I nosaltres, és cert que s'han fet coses i nosaltres les recolzem, els hi hem donat suport, però pensem que s'han de fer amb major intensitat i per això lluitarem en els propers anys. Xavi Paz. En què es fonamenta per dir que no és el millor moment? Quina dada ens pot oferir aquí per dir que no és el millor moment per tirar endavant el projecte de les guardioles, quan l'àrea metropolitana i l'IMSOL diuen que sí, quan el soci privat diu que sí, i a nosaltres en aquest sentit no té cap cost econòmic per nosaltres, sinó només ingressos. En què es fonamenta per dir que no? Sap que l'àrea metropolitana necessita habitatge, sap que Molins de Rei no té prou habitatge en venda i sap que tenim sectors de Molins de Rei que necessiten accedir a l'habitatge i els hi hem d'ajudar des de l'Ajuntament. L'oportunitat és les guardioles i això és complementari amb les polítiques que nosaltres també hem proposat i volem tirar endavant els propers 4 anys de rehabilitació dels habitatges també i a partir del cens d'habitatges buits en afavorir aquesta intermediació entre propietaris i llogaters mitjançant l'Oficina Local de l'Habitatge. És que la problemàtica de l'habitatge necessita actuar en moltes dimensions i una d'elles és les guardioles. Gràcies. Anna Roca. Sí, bueno, no sabem, els pisos en venda que n'hi ha a Molins de Rei no sabem quants són perquè no tenim el cens fet, per una banda. Per altra banda, volem fer el mateix nombre d'habitatge a Molins de Rei que s'ha fet en tota Catalunya els darrers 4 anys. I per altra banda, ja per acabar, és importantíssim que el cens de pisos buits, i m'estic repetint, però és que és importantíssim, perquè està ja equipat, és a dir, es pot fer directament, el lloguer social pot començar ja, i a més es pot fer polítiques de rehabilitació que a més donaran ocupació al poble. Roger Castillo.
Bé, si no és el millor moment, i potser agafo una mica les paraules que deia la Sílvia, és probablement perquè l'Ajuntament no ha fet els deures en els altres àmbits d'habitatge. Si hagués fet els deures, ara estaríem en una situació que podríem determinar si Molins de Rei necessita nous habitatges o no, perquè potser ja hauria pogut fer les polítiques públiques d'habitatge que, teòricament, aprovades pel pla del novembre de 2012, ara mateix s'haurien d'estar executant i que no s'estan fent. En tot cas, estem parlant d'un pla que és cert que té doncs, molta protecció pública i que això és bo comparativament doncs, amb altres plans que s'han fet aquí a Molins o altres municipis. Per tant, això és un valor que té aquest pla de les Guardioles, però també és cert, no ens oblidem, té un privat majoritari que és Sacresa, el mateix que el pla Caufec, un privat doncs, per una de les grans famílies del país que són Sanaüja, que aquests privats faran una mica el que voldran amb les seves construccions. Per tant, estem parlant que un barri evidentment pot tenir una part de lloguer social o de cooperatives amb cessió del dret d'ús o del model d'habitatge que entre tots plegats decidim, però que hi haurà una altra part del barri que haurem de veure a quins preus públics o a quins preus s'acaben posant de cara a que la gent hi pugui accedir i que quedi un barri doncs, distingit o disfuncional, podríem dir, i que no acabi tenint aquesta vida que li demanem. Gràcies, Roger. Joan Ramon Casals. No, jo no, és a dir, he de quedar silent sobre el moment, però també recordem que qui va passar el lideratge passar el lideratge d'aquesta promoció a l'Insol justament va ser un exalcalde d'Esquerra Republicana, cosa que em sembla bé i jo crec que va fer bé, eh? No, jo no ho critico, només dic el com van anar les coses i cosa que em sembla bé i repeteixo que les Guardioles serà positiu per Molins per totes les polítiques d'habitatge que hem de fer, però a més crearà llocs de treball i a més de la necessitat, si és ara o no, no ho sé, jo el que podríem dir és tota la gent que està anant a l'oficina d'habitatge en aquests moments a demanar informació per aquests futurs pisos de protecció oficial i de lloguer en aquests moments que estan anant-hi o totes les que ens paren en els regidors actuals de govern de moltíssima gent de Molins que s'està interessant per aquests pisos. Per tant, jo crec que la necessitat ser-hi hi és. Sílvia Guillén. Se'n recorda, no, senyor Casals, de qui hi havia al costat aquest exalcalde de la vila? No, dic, perquè Convergència també hi era. No, però si no dic, si totalment d'acord, però jo recordo vostè que ho va liderar un exalcalde de la seva formació. Sí, ho va liderar juntament amb d'altres membres de l'equip de govern, del qual vostè formava part també, recordem-ho. En qualsevol cas, el que ens preocupa és com s'ha de projectar aquest barri, jo crec que és la idea de tots. No podem fer marxa enrere, per tant, intentem fer-ho de la millor manera possible. Crec que estem cometent el mateix error que vam cometre en el seu moment i és el de fer previsions de gent que potser vindrà, gent que pot estar interessada. Tenim pisos que són nous i que segueixen el mercat immobiliari i que no es venen. Ara projectarem un nou barri i agafo una mica les paraules de l'Anna. Esperem que no es converteixi en un barri fantasma. Fem el possible, sobretot, almenys pel que està a les nostres mans, que és l'habitatge social, per fer doncs, que aquell barri tingui vida i que sigui un nou eix on puguem disfrutar no només els veïns de la zona sinó tot el poble i unim aquests barris i fem un sol poble. Xavi Paz. Aquest és el repte i amb això haurem de treballar tots plegadament els propers 4 anys amb un pla que hem previst que sigui esglaonat, sostenible, que estableix dues fases d'execució, que no estem fent les coses per els propers 2 anys, que ho estem fent amb dues fases fins als d'aquí 8 anys. El que sí que jo afavoreixo una dada aquí. Saben que tenim un altre greu problema que afecta a 8 famílies d'aquest municipi, que són els veïns reallotjats de Sant Pere Romaní. Escoltin, saben que en aquest mandat hem acordat amb ells una solució alternativa a la que hi havia, que era la construcció d'un bloc de protecció oficial de 23 habitatges en el propi Riera Bonet. En el seu moment vam acordar un altre canvi i vam anar al mercat privat a veure si podíem accedir a comprar aquests habitatges per aquests veïns reallotjats i saben quants habitatges nous en venda hi havia el 2012? No hi havia més de 40. Aquesta és la realitat de Molins de Rei. Els estem oferint dades concretes a partir del coneixement de la taula i de l'oficina local de l'habitatge a partir de la voluntat de resoldre problemàtiques dels veïns concrets de Molins de Rei i en aquest cas els veïns de Sant Pere Romaní. I amb 2 concursos que han quedat deserts a l'hora que l'Ajuntament pogués adquirir en règim de lloguer i finalment compra, que van quedar deserts. Gràcies, Xavi. Si heu de fer alguna intervenció més ja en el tema de les Guardioles, anem les demanant per anar tancant ja aquest tema i passar al segon bloc d'intervencions. Roger Castillo. Bé, només que les fases que s'han previst per fer el barri de les Guardioles, també cal tenir present que un d'aquests objectius que nosaltres ens marquem com a CUP, que aquest barri doncs, acabi donant servei a una vila i que sigui una nova centralitat, és la dotació d'equipaments que està prevista doncs, justament pel tram final. Que això, a nivell de fases, és el que nosaltres ens grinyola més d'aquest projecte i que si depèn de nosaltres, evidentment, posem sobre la taula amb l'àrea metropolitana doncs, per intentar revertir que sigui simultani a la primera fase o com a mínim a l'inici de la segona fase, perquè pensem que és essencial que aquell barri ja comenci amb equipaments perquè doni vida, perquè doni aquests espais comuns que estan comentant.
Joan Ramon Casals. No, molt ràpid, agafant el que diu el Roger, sí, és a dir, és el que hem estat fent i estem disposats a seguir amb les comissions de seguiment tant pels veïns, sobretot pel que dèieu de la mobilitat, i ara pel que estàs dient de les fases, com s'ha de fer totalment, i estic convençut que ho farem bé, trobant el màxim consens i que tots hi puguem participar i arribar a acords, segur. Alguna intervenció més sobre les guardioles? Doncs us agraeixo que a més us esteu portant molt bé en el compliment dels temps. Donem per tancat aquest primer bloc d'habitatge.